6.15. Moció presentada pel grup municipal d'Esquerra Republicana més MDC instant l'equip de govern de l'Ajuntament de Tarragona a aplicar el pla estratègic 2022. Té la paraula el senyor Ricolà. Gràcies, alcalde. A veure, la darrera votació ha ajudat una mica a baixar una mica l'ambient general. Aquesta, esperem que ajudi també a baixar l'ambient general i almenys enfocarem d'aquesta manera. Abans parlant de les mocions, les coses que es fan, coses que ja s'estan fent, coses que s'haurien de fer. Aquesta és una moció que és curiosa, perquè entenem que és una cosa que s'hauria d'estar fent i no es fa, però està previst que es faci, no? Que és l'aplicació del pla estratègic 2022. D'entrada els demano que agafin aquesta proposta nostra de manera constructiva, que el que no volem és carregar-nos res, una esmena de totalitat, sinó que el que volem és que per raons dels que sigui, un instrument de treball ja ha quedat aparcat o que s'utilitza poc, es recuperi i doncs s'ha de recuperar. L'any 2010, després de dos anys, perdó, l'any 2011, després de dos anys de treball amb participatiu, l'Ajuntament de Tarragona, el mes d'abril, sembla que sigui, el mes de febrer, va presentar un pla estratègic que ens havia servit per des de l'any 2022. Era un període de temps molt llarg, molt llarg. Llavors, quan se fa un pla estratègic en temps molt llarg, el lògic és que revisi. Estic segur que el pla estratègic que hi ha ara no el fa meu, no és el que m'agrada, i però també estic segur que tampoc és el que agrada a les persones que el van fer, perquè la conjuntura, les externalitats, tot ha canviat prou perquè s'hagi de mirar. Quan una institució, una entitat, una administració fa un pla estratègic, el que fa és un seguiment constant del pla, almenys s'anomena algun responsable, i d'una manera o altra se marquen uns indicadors que en aquest pla hi són, en aquest pla hi ha marcades 44 accions amb uns indicadors, però que no quantifiquen els objectius. I es posa un exemple, es diu hem de millorar el turisme esportiu i cultural a la ciutat. Com se sabrà? Indicador. Doncs el nombre de pernoctacions. D'acord? Però si nosaltres ens plantegem què busquem, si volem augmentar un 10%, un 15%, o si volem augmentar els caps de setmana, o si volem augmentar unes èpoques determinades de l'any, realment aquests indicadors no serveixen per res, perquè no ens indiquen res. Per tant, hi ha problemes metodològics que s'han de mirar i hi ha problemes de conjunturals, de cap moment han canviat, que s'han de revisar. Per tant, el lògic seria que això fer un seguiment mensual a la part dels tècnics, de manera ara d'entrada tornar a plantejar-nos què està viu i què no ho està, i que serveixi realment com un instrument de planificació i de gestió de cara al futur. Perquè si ara mateix tenim un pla del qual l'última informació que tenim és de l'abril del 2011, que a la pàgina web hi ha una notícia. Des de llavors no hi ha cap altra notícia d'aquest pla. Per tant, com a instrument no serveix. I és una llàstima haver dedicat dos anys de feina per res. Per tant, nosaltres li demanem, de veritat, sense cap tipus de mala intenció i sense cap tipus de això, que repleguin el pla, que de manera participativa, quan s'ha de fer, es recomposi, es busquin objectius reals a partir de l'actual situació, que és molt diferent que la que passava el 2011, i que, a més, faci un seguiment constant a una avaluació o indicadors que siguin útils i pràctics. Això és el que li demanem. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Ricomà. Grups que desitgen intervenir en primera intervenció cap. Passem a la votació. Senyor secretari. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Abstenció. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. No. S'aprova la moció per 12 vots a favor, 11 vots en contra i 3 abstencions. Grups que desitgen intervenir en explicació de vot. Senyora Sentís, té la paraula.
A veure, explicació de vot, per què m'he abstingut amb aquesta moció. A veure, bàsicament, podríem entrar a valorar què és un pla estratègic, per què serveix, fins a quin punt serveix un pla estratègic i fins a quin punt els plans estratègics estaven de moda fa uns anys i ara són més o menys operables. De fet, el que necessitem aquí, d'entrada, és un pla de mandat. Saber exactament quines polítiques pensen aplicar als partits que ara conformen el govern municipal, que seria bastant més pràctic de cara al que s'ha de fer. Perquè aquell pla estratègic, entre altres coses, es va redactar en un context que ha canviat molt, que ha canviat bastant. I de cara a l'aplicació, per començar, s'haurien de canviar algunes coses. Ja només això d'entrada. També és veritat, a veure, jo també li dic sense cap ànim de discussió, senyor Ricomà, ara que sembla que havíem redreçat una miqueta el ple, és veritat que en el seu moment es va fer un pla estratègic que no es va implementar i és veritat que aquest pla estratègic el van fer quan vostès governaven, quan Esquerra Republicana governava amb el PSC. Vull dir, pertanyia a una època, a una època determinada. Jo ho entenc que enyori aquesta època perquè evidentment està molt bé governar, però el pla estratègic aquell, per entendre'ns, és un pla estratègic que s'ha deixat anar perdent, el podem intentar recuperar, però és que per començar el context ha canviat. I jo d'entrada simplement de saber quin plan de mandat té el nou equip de govern, l'equip de govern aquest tripartit que tenim a Tarragona, i em donaria per bastant satisfeta. Gràcies, senyora Estrada. Perdó. Mireia? Gràcies. Bé, després de la intervenció de l'oposició nosaltres hem donat suport a aquesta moció perquè justament el que diu és que es pot revisar, és a dir, si les coses han canviat ho podem revisar i bé, nosaltres a part de donar suport al que plantegen els companys i companyes de grup municipal d'Esquerra, volíem cridar l'atenció sobre l'eix 7 d'aquest fabulós pla estratègic que parla de Tarragona per la gestió eficient i participativa i parla doncs, de la necessitat de potenciar la participació ciutadana des de tots els aspectes i àmbits de la societat, introduint-hi les noves tecnologies i les plataformes de la informació. I de fet en el subpunt 7.2, que encara aprofundeix més en avançar en la cultura de la participació ciutadana, hi ha un altre punt inclòs, que és el 7.2.3, que diu organitzar processos participatius vinculats a les diferents àrees. Incloure la participació en les diferents àrees, és la descripció d'aquest punt que està en aquest pla, incloure la participació en les diferents àrees de l'Ajuntament per tal de presentar noves accions i propostes de millora. Aquests processos de participació han de ser tant interns com externs a l'Ajuntament per tal de tenir tots els punts de vista implicats. I només volíem recordar que tenim sobre la taula dues mocions aprovades, una era la dels pressupostos participatius, l'altra és la de les taules intersectorials de barris. Bé, doncs encaixa una mica bastant amb el seu pla estratègic de Tarragona 2022, aviam si ho podem tirar endavant. Perdonin, perquè no sabia qui havia demanat paraula també, el senyor Ricomà i algú més? I tu, el senyor Ricomà té la paraula. Primer que res, és una sorpresa i alegria que s'hagi aprovat una moció de calat de fons polític en aquesta ciutat. Seguim amb la perplexitat de que l'equip de govern, i en cas un partit socialista que va impulsar un pla estratègic que no compleix la part de terme, que es negui a portar-lo a terme, vull dir que ja és el com, vull dir, no faig la cosa, ben més no faré cap que m'ho digueu. Perquè encara que ens digueu que sí, que ho esteu fent, la veritat és que és mentida, perquè no hi ha cap seguiment com un debat d'indicadors i a més a més a la pàgina web on s'hauria d'explicar què s'està fent, doncs no hi ha res des de fa 5 anys. Per tant, em sembla que està clar que són d'això. I a més, aquest pla estratègic s'usa a vegades de manera, permeti la paraula, no vull fer ningú tendenciosa, per dir coses que es fan que no passen. A nosaltres es va recriminar, per exemple, l'última vegada que el pla estratègic, després de molt temps, no sentim a parlar, era per recriminar-nos que es van posicionar en contra de l'ubicació d'una escola anglesa en un lloc molt concret. I es va dir que el pla estratègic ho preveia, i és exactament una mentida. El pla estratègic no preveu això de cap tipus.
A no ser que facis una interpretació superlaxa, d'un punt que, vaja, que diu buscar fórmules de cooperació entre el sector públic i privat per incrementar el coneixement de llengües de la ciutadania, especial incidència en anglès. I l'indicador de seguiment, per saber si això es fa, és els programes i accions desenvolupats en català i en altra llengua estrangera. Bé, això és el que diu aquesta acció estratègic, per tant, no té res a veure amb el retret que vostès es van fer. Per tant, penso que vostès mateixos el pla estratègic no el coneixen. I d'altra banda, senyora Sentís, no sorprengui que sorprenem de les seves posicions, perquè s'absté demanant una cosa que nosaltres proposàvem. És a dir, nosaltres proposem que el pla estratègic es torni a formular a partir d'aquell any, que la situació, diem que ha canviat, o posa clarament que la situació ha canviat, que estem parlant d'una altra cosa, i que, en canvi, vostè m'està dient que no vota perquè la situació ha canviat. Home, sí, ja ho sabem això, ja ho diem altres. I, a més, vostè s'està referint a que nosaltres, quan anàvem a tirar endavant, escolti'm, quan se va fer això, es va fer la participació d'un nombre importantíssim d'entitats de la ciutat, que això s'ha recordat a tothom, i de persones en particular. Per tant, el paper que va tenir el nostre partit, com el seu altre partit, va ser un paper d'acompanyament i res més. Vull dir que està bé, no, no. El mèrit d'aquest pla, en gran part, i la propietat d'aquest pla... Senyor Ricomà, perdoni. La propietat d'aquest pla és de la ciutadania. Per això demano, en nom de la ciutadania, que això es refaci i se faci servir per alguna cosa, que no estigui aparcat. Gràcies, senyor Fernández, té la paraula en nom del govern. Moltíssimes gràcies. Parlant en nom del govern, abans parlàvem de mocions, de coses que s'estan fent, o el que és fiscalitzar, seguir el govern, etc. Home, jo el que li demanaria, senyor Ricomà, i felicitant perquè li ha sortit la moció endavant, però és que jo ja sé que escoltar les meves entrevistes potser no és la cosa més plantera que pot fer al llarg del dia, però si ha de controlar o llegir-se el document de govern que vam signar a Casa Canals o llegir-se el nou cartipàs, allà, si vostè, miri, el dia de Casa Canals, a banda del document de govern on parla de reactivar el pla 2022, personalment a TAC12, Onda Cero, COPE, SER, Telecinco, Antena 3 i fins i tot la Sexta en vaig parlar del tema del 2022 per tenir-ho engestit. Per una cosa que deia jo textualment és que la ciutat ha de tenir molt clar què farà l'endemà dels Jocs Mediterranis, perquè les ciutats que acostumen a organitzar esdeveniments d'aquest tipus, després, durant una temporada, estan desorientades. Vaig parlar de Sevilla, de Barcelona, etc. És a dir, és que he fet a tots els mitjans de comunicació referència a la reactivació del Pla 2022. Està inclòs a l'acord de govern. Jo li demano que com a fiscalitzador del govern es llegeixi els nostres propis documents, perquè si no ho tindrà una miqueta complicat. Torno a insistir, segur que no ha d'escoltar totes les meves entrevistes, que hi ha coses molt millors que fer en aquesta vida, però home, una, almenys una, i veurà que no he parlat d'una altra cosa. És veritat que encara no hem fet una roda de premsa de presentació de com ho rellançarem, cosa que sí que hem fet amb el Comitè Marc a Tarragona, perquè ho tenim clar. Ara mateix estem fent una cosa tècnica amb els funcionaris de la casa, que és la diagnosi del que s'ha complert i del que no. I quan estigui feta la presentarem. Però el que a mi no m'agrada fer és rodes de premsa per coses que, en fi, que són fum. Quan la tinguem feta, la presentarem. Doncs, gràcies. Gràcies.